Avui fem un arròs sec de sípia, gambes i faves. Aquí els ingredients són per dues persones. Comencem fent un sofregit de ceba i la deixem uns 10 minuts, màxim un quart d'hora, fins que estigui més o menys com la veieu ara. Incorporem la sípia tallada a trossets, primer les potes i les ales i després el cos central, i ho deixem coure uns 10 minuts més o menys. 10 minuts, un quart màxim. Incorporem l'arròs amb una ració de 80 grams i així ens quedarà una paella super fina. I ara ja mullem amb el brou i estem preparant el forn per la segona part de la cocció. I aquí ho tenim, 8 minuts aquí al foc i 8 minuts més al forn. I ja amb l'arròs pràcticament a punt, saltegem aquestes gambes i escaldem les favetes. Bueno, no són favetes, són faves. 5 minuts màxim. I ara ja ho emplatem i ho servim. I aquí tenim l'arròs ja fet. Ja hem posat les faves sense la pellofa i una mica de tomàquet sec que he trobat per la nevera i que crec que li donarà un toc molt guai, a part de les gambetes. Llestos!